Aquest és un típic exercici de neutralització on tenim un àcid fort, que seria l'àcid sulfúric, que reacciona amb una base forta, a l'hidròxid de sodi, per donar una sal, sulfat de sodi i aigua. Les dades que ens dona l'enunciat són que han reaccionat 10 mil·lilitres d'hidròxid de sodi, d'una dissolució d'hidròxid de sodi amb una concentració 0,2 molar, en 20 mil·lilitres d'àcid sulfúric. Necessitem saber, l'enunciat ens demana quina és la concentració d'aquest àcid sulfúric. Recordeu que en les reaccions de neutralització ha de reaccionar la mateixa quantitat, la quantitat equivalent d'àcid sulfúric i d'hidròxid de sodi que ens indica la fórmula. En aquest cas, per cada mol d'àcid sulfúric que reaccionen 2 mol d'hidròxid de sodi. Com procedim? Doncs com hem fet durant el curs. Agafem les dades de l'hidròxid de sodi en aquest cas, tenim el volum i tenim la concentració, i hem d'arribar als mol que necessitem d'àcid sulfúric. 10 mil·lilitres, que són 0,01 litre d'aquesta dissolució, tenim que per cada litre d'hidròxid de sodi hi ha 0,2 mol d'aquest hidròxid de sodi. El litre marxa amb el litre i ara hem d'anar a la reacció per veure en quina proporció reaccionen i tal com he dit abans, per cada 2 mol d'hidròxid de sodi reacciona 1 mol d'àcid sulfúric. Mol d'hidròxid de sodi marxa amb mol d'hidròxid de sodi i ja tenim els mol d'àcid sulfúric que hem reaccionat, que serien 0,001 mol d'àcid sulfúric. Doncs bé, ja només quedaria un pas. Si tenim mol d'àcid sulfúric i tenim el volum de la dissolució, només ens queda fer una divisió. 0,01 mol d'àcid sulfúric dividit entre 0,02 litres ens dona una concentració de 0,05 molar. I el problema ja estaria.